N'hi ha qui me diu que sóc la veu del club. Qui ha marcat? Marcat per el dorsal número 16, Borja. Ara tinc 80 anys, doncs, si dic 60 o 70 anys en el club, secretari tècnic, directiu, president va ser del club també, i la megafonia a la porta, doncs no sé si vos dic 20, 25, 30 anys, doncs 30 anys. Repetim, número premiat en la rifa d'avui, 4.015. Es una persona de fútbol que es lo que de veritat importa, no? Jo crec que en els equipos de fútbol regional fa falta gent que vulgui tant de colors com el vol Enrique en este cas. Jo he plegat a llevar la roba del club, llevar-la en una sèquia, sí, en el terme, una sèquia, llevàvem la roba perquè no teníem diners per pagar el llevar la roba. Boro, quan ja era jo veterano, que ja me regalava les botes, que ell gastava un partit o dos, me recordo jo que me les donava novetes. Diu, che, però si aquestes botes estan noves. Diu, sí, però a nosaltres mos les donen. Tin, este és per tu. I jo, bueno, jugava amb les botes de Boro, de veterano, més pagat jo que el món, clar. Marcat per el dorsal 23, Toro Vell. Fent la seva feina que la fa com un professional i a part doncs, una persona que se prepara les coses, no? Perquè quan té que eixir l'equip fora, si no coneix el camp, se'n va entre setmana a veure per no perdre's i això són coses que al final pues, mos omplin, no? I jo pues, com a president estic molt orgullós de gent així en el club. La paraula fútbol en l'Alcúdia tenia que dir-se Ferragut. Un home de club. Quan t'ha fet falta un àrbit, ahí està Ferragut per pitar un partit. Però sempre intentava fotre-nos del poble, eh? No mos ha donat mai res.